El Consell Comarcal de la Noguera ha organitzat, amb la col·laboració de l'Oficina Jove, el cicle de xerrades sota el títol de Salut mental i emocional postpandèmia. El cicle tractarà sobre els efectes que ha suposat la pandèmia de la Covid-19, el confinament i restriccions posteriors en la salut mental i emocional de les persones. Ho explica l'encarregada d'impartir les xerrades, la psicòloga i terapeuta Cèlia Camarasa, que també diu que en les xerrades es donaran recomanacions i pautes per tal de detectar i afrontar aquest malestar emocional. I el que se treballarà serà, primer, entendre què és el que ens ha afectat de la pandèmia, no? Tot el confinament que vam tenir l'any passat i les restriccions que hi ha hagut a posteriori, i aquestes quina repercussió ha tingut a la salut mental i emocional. Llavors acabarem la xerrada també donant estratègies per detectar si la persona necessita una ajuda psicològica més intensa i també petits recursos per afrontar el dia a dia i estar millor en aquest moment. La pandèmia ha provocat un fort aïllament social que està generant grans impactes en la salut mental de persones que fins ara no s'havien trobat en aquesta situació. Segons Cèlia Camarasa, les dades mostren que hi ha un augment de persones que tenen malestar emocional, por, tristor, angoixa o solitud. A l'estar tancats a casa el que ens va passar va ser que estàvem en un estat en què les emocions que hi havia eren emocions negatives, no? Por, temor, angoixa, aïllament, i com aquestes prolongades en el temps el que acaben fent és minvant els recursos de les persones i acaba derivant, per exemple, amb una angoixa crònica o amb una ansietat o amb símptomes depressius. És per tot plegat que des del Consell Comarcal s'ha decidit organitzar aquest cicle de xerrades amb l'objectiu d'explicar l'impacte de la Covid-19 en la salut mental. Segons el president del Consell Comarcal, Miquel Plensa, cal incidir en temes com aquests encara que no s'hagi acabat la pandèmia, ja que molts cops es fa difícil gestionar segons quines situacions. Creiem des del Consell Comarcal, a través de Joventut de la Noguera, que és una cosa molt important, que hem de començar a treballar, tot i que encara no podem dir que s'hagi acabat la pandèmia, sí que hem de començar a pensar i estem veient, no? Jo crec que totes les persones, no cal de totes les edats, que hi ha uns efectes a la salut mental. No estem pensant, no estem reaccionant com abans de la pandèmia i hi ha moments que, per què no dir-ho, no? que trobem a faltar que ens falta una mica saber gestionar aquests moments, que no són tan fàcils com es preveien. La iniciativa ha tingut bona acollida entre els municipis de la comarca i finalment són 15 els que oferiran el cicle. Un cicle que començarà el 3 de novembre, seran xerrades en format presencial i gratuït i tindran una durada d'entre 60 i 90 minuts. L'activitat està subvencionada per la Diputació de Lleida.